L'afluència de visitants al recinte firal de Benicarló ha estat massiva durant el cap de setmana, per aprofitar les jornades que, inclús la bona climatologia, ens ha devastat una bona tardor. Atraccions, a més dels estants, han copat l'atractiva oferta dirigida al públic familiar de Benicarló i comarca. La 26a Fira de Sant Antoni Abat supera ja el quart de segle d'història i comprova que els temps canvien entre els estants també ha hagut temps per dedicar-lo a la moda íntima, molt suggerent, i altres tipus de gastronomies només suculents com sortuit de productes afrodisiacs. TV1, tot just, ahir diumenge pel matí, en vam estar a l'Avinguda de Catalunya i carrers del voltant, i també al pavelló central on hi havia moltíssima gent, no tan sols de Benicarló, sinó també d'arreu de les nostres comarques, és a dir, tant del Montsià, els ports i el maestrat una mostra del voltant de 200 expositors que han ocupat un espai de gairebé 25.000 metres quadrats. Així mateix, ahir per la vesprada, no es van voler perdre el magnífic espectacle d'exhibició de Doma Lliure, Moltíssima gent va acompanyar esta cavalleria Benicarlanda que, sense cap dubte, des de la quadra Sant Gregori, van donar el seu benfer i salutacions que ens feien a quantes persones estem a la vora d'esta exhibició de Doma Lliure, un acte ja clàssic dins de la Fira de Sant Antoni Abat de Benicarló. Més tard, hi ha el pavelló semicobert, amb moltíssima gent d'arreu de les nostres comarques que visitaven aquella àrea de la fira de Sant Antoni Abat de Benicarló, va tindre lloc el Festival de Balls i Música de la nostra terra, a càrrec de la Colla Olsainers i Tabaleters de Benicarló, així com la representació del grup de dansa Renaixença amb el tradicional ball del carrer del Carme de Benicarló. TV1 també vam estar presents.